Ara anem a parlar de Wassily Kandinsky. Kandinsky va néixer el 14 de desembre del 1866 a Rússia, Moscou, i la seva mort va ser el 4 de desembre del 1944 a França. En 1871, la seva família es trasllada a Odissea. De 1886 a 1889, estudia dret a Moscou. El 1903 i el 1904 viatja per l'Àsia, els Països Baixos, l'Àfrica i Rússia. El 1904 exposa al Saló de Tardor a París. En 1909 és escollit president del Conservatori d'Art de Múnich. Té lloc la primera exposició individual Kandinsky a la Galeria der Sturm a Berlín. L'expressionisme és un moviment artístic sorgit a principis del segle XX. La Primera Guerra Mundial, entre 1914 i 1918, Kandinsky va tornar a Rússia i es va instal·lar a Moscou fins l'any 1921. Els temps entre 1923 i 1932 van venir marcats per l'ascens del Partit Nacionalista, el poder i l'entrada a Alemanya a la Segona Guerra Mundial. En 1933, clausurada la Bauhaus pels nazis, Kandinsky s'instal·la a Neuli, prop de París. És l'última etapa de la seva vida, en la qual continua amb la recerca de formes inventades que plasma per mitjà de colors combinants de manera complexa i inspirant-se en sentits geomètrics i motius eslaus. Els expressionistes que van sobreviure a la persecució nazi tornen a pintar o a ensenyar. L'escola de Kandinsky va ser la Bauhaus. La Bauhaus va ser fundada el 1919. Kandinsky va tenir moltes fases a la Bauhaus. La primera, el 1919-1923, va ser idealista i romàntica. La segona, el 1923-1925, va ser molt més racionalista. La tercera, el 1925-1929, va coincidir amb el trasllat de Weimar, una ciutat alemanya. A partir de la Revolució d'Octubre del 1917, Kandinsky desenvolupa un treball administratiu per a la Comissaria del Poble per a l'Educació. Entre els projectes d'aquests organismes hi ha la reforma del sistema educatiu de les escoles d'art. El 1920, Kandinsky va ser un dels fundadors a Moscou de l'INCUB, un institut per a la cultura artística. Puntillisme i divisionisme. Kandinsky va tenir molts estils diferents, que són els següents. Segle XIX, postimpressionisme, paisatges, vistes, costum i retrats. Segle XIX i XX, puntillisme i divisionisme. Segle XX, vanguardies històriques, faunisme i costum. Composició 4 es va fer amb oli sobre tela realitzat el 1911. La seva obra Composició 4 mostra una sèrie de línies colors i formes sense cap relació amb la realitat exterior. El jinete azul, extraordinari per la llum i els colors i la simplicitat amb la que s'aconsegueix el moviment del ginet i l'estètica. Composició 7, realitzada el 1913. És un lent procés creatiu. Kandinsky en aquesta obra va fer 30 dibuixos i esbossos. És una obra caòtica i no es repeteix ninguna figura ni cap combinació de colors. Groc, vermell i blau, del 1925, on Kandinsky aborda problemes de caràcter formal, la relació i pes entre els elements geomètrics i la seva interacció amb els colors. Aquest quadre és el que ha escollit la nostra classe perquè ens agradava i era molt bonic. Es diu La Helada Oscuridad Desierta. Hem triat aquest quadre perquè té moltes línies corbes i és molt colorit. Entre tota la classe vam mirar el quadre i uns deien que veien una lluna, uns altres una cara, uns altres una castanya i uns altres un pescador. Ens ha costat analitzar aquest quadre perquè és molt abstracte i cadascú veu una cosa diferent. I aquest és el nostre projecte de Kandinsky de 5è A. El Víctor ens ensenyarà les obres que vam realitzar als nostres alumnes. I aquestes són les obres que hem fet del quadre La Helada Oscuridad Desierta.